encanta aprender coses divertides, com que les girafes dormen de peu o que les formigues poden carregar fins 60 vegades el seu propi pes. M'encanta escoltar les contes que conta la mestra, practicar U2, AU, a clase de cant. Però el que més li agrada és trobar-se amb els seus amics camí de l'escola. Lo que és cantar el malota, va a fer un castell, a pluja ròxida, U2 de sota baix, AU, el xifre, la mou de boia, els fills en la glòria, la prega de mostra i el interès de la roca en l'estat i després. Veiem aquesta vesprada a l'escola. Amb ella la vull sembrana, que va a la Isla Blanca. La porta del Xarnot és la seva. Mitjà de transport. És molt fàcil, és una... A veure d'aquesta vegada. Mire, Antoni, que dues obres del camí, més allà del cinquè pis. El Marcial va reformar de 3 ulls i 6 mans. Això no m'havia vist. Clar, quan em passes la vida en veritat a les teus pastells, ves a fallar, t'espera a l'escola. Per a l'Òscar, des de velletes, li feia mal la seva fantasma cada vegada que pensava en anar a l'escola. Ja ni reia dels acudits de l'home llop, Com per exemple, en què s'assembla una oficials dies de vacances, en les que els dos van volar. És que a l'escola havien arribat 3 companys nous que se'ls feien passar malament. Un fantasma fantasmín, que no espanta ni un ratón ni una cosa y se presumí que no espanta ni un mosquito. Tenemos el fantasma veïna, que no espanta ni un flan de gelatina. Quan es troben no fer fan fins al melí. Aquest fantasma de goma té por tota l'estona. És un fantasma cagueta, el més babalot del planeta. Afortunadament, des d'un cantó, la vampiressa i el Chris Starkey l'havien vist tot. Sense dubtar ni un segon, van anar els dos corrents a contar-li tot el que li estava passant a la Luisa Plunkett. I ella, després de consultar el seu manual de bruixeria, va trobar la manera d'ajudar al fantasma d'Òscar. I Plunkett va pronunciar les paraules màgiques. Si el posat d'un amic pensa com es pot sentir, ficat en la seva pell i posat el seu capell. No sé què em passa. A mi també. Què no sé si ens haurà fet la brisa? Ja us vaig advertir. Ha, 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 ha. L'encanteria Plunkett va fer efecte ràpidament i cada vegada que alguns dels gats pensaven burlar-se d'un company, començava a suar com pollastre. Se li secava la boca i el cor li començava a batejar-li tan fort que semblava que se li anava a eixir del pit. Així els tres van decidir divertir-se al costat dels altres i se van apuntar a l'equip de bàsquet de l'escola. Per la seva banda, la vampiressa Otto, el Chris Starkey i el fantasma d'Òscar es van animar a donar una festa per a celebrar-ho. Quina festa anem a donar! Vindran tots els nostres del barri i jo vaig aprofitar per plantejar-los l'últim endevinalla. Utilitza vestit de venda, piràmides per venda i l'hora de dormir, el sarcòfag és el seu llit. Aquest algú vaya transformar en una tortuga gegant que camina molt de lliure i tinc atacs de riure. Anem, Starkey, deixa una estona els teus encanteris. Ajuda'ns a fer la festa. Tinc moltes ganes de ficar als convidats que tinc el millor amic del món! I nosaltres volim ajudar-vos també. Aquesta bonica que de pizza margarida. Si em dones un parell de sets, farem pizza amb 4 formes fetes. La festa va ser la més divertida que es recorda en Monstrolàndia. Vam beure batut de boira de plàtan. Vam menjar pizza de goril·la. I van acabar cantant i ballant junts al ritme d'una cançó.
Se buscan valientes que expresen lo que sienten. Se buscan valientes que apoyen y defiendan al débil. Tú eres importante, tú sabes lo que pasa, no mires a otro lado, no le tengas miedo al malo. Se buscan valientes que ayuden y se enfrenten a Darth Vader y algún gamberro más. Que con abuso siempre van. Achanta, bravucón, y presta atención a la lección. Pasa ya la hoja que te quedas atrás. El respeto en esta página yo ya subrayé. Que la mochila si no hay libro no te debe pesar. Sé valiente y no permita lo que vistes ayer. Si hay alguien que se siente solo, si hay alguien que han dejado apartado, ahí ponte en su lugar. yo ya estoy a su lado. Tú ponte en su lugar. Y el bravucón achantado. ¡Hey! Chicos, la fuerza del valiente está en el corazón. Se buscan valientes, se buscan valientes. Hoy con valentía tiro yo para clase. No es justo que a mi compañero esto le pase. No confundas una broma con llegar al desfase. Hay que parar la situación, bastante ya se pasó. Nuestras rimas combativan. No la vas a callar, A que si me pongo delante ya no vas a empujar. ya no estás solo, compañero, no te va a pasar nada. Mirada al frente, una sonrisa y cabeza levantada. Si hay alguien que se siente solo, si hay alguien que han dejado apartado, ahí ponte en su lugar. Yo ya estoy a su lado. Tú ponte en su lugar. Y el bravucón achantado. Se buscan valientes que expresen lo que sienten. Se buscan valientes que apoyen y defiendan al débil. Tú eres importante, tú sabes lo que pasa, no mires a otro lado, no le tengas miedo al malo. ¡Hey! Chicos, la fuerza del valiente está en el corazón. ¡Hey! Chicos, la fuerza del valiente está en el corazón. Se buscan valientes, se buscan valientes, se buscan valientes. Se buscan valientes que expresen lo que sienten. Se buscan valientes que apoyen y defiendan al débil.